Vinga. Això, primer et volia preguntar una miqueta com estàs, si l'aplaçament us està fent una miqueta llarg o si Estem a tope, amb molta il·lusió i aprofitant el temps, però sí, ha sigut un daltabaix l'endarreriment, perquè, clar, replanificar-ho tot quan estàs, i més nosaltres que portem tot aquest temps currant, doncs estava tot planificat, inclús des del punt de vista d'equips, logística, pressupostos, etc. I, per tant, doncs, un daltabaix. I una llàstima, a més, per un grup com el nostre, que nosaltres som els que, amb independència del soroll mediàtic i dels interessos personals, jo crec que si algú fa l'anàlisi dels fets i de la realitat, veurà que nosaltres estem treballant perquè hi hagi un canvi de govern des de l'agost. Ens vam posar darrere dels grups d'opinió que van impulsar la moció, vam contribuir amb milers de signatures. Quan va prendre possessió la Junta Gestora vam enviar comunicació formal, jo vaig intentar parlar, tot i que no hi va accedir, amb el president de la gestora per explicar-li que era imprescindible posar en marxa mecanismes de votació complementaris en el presencial, perquè estàvem enmig d'una pandèmia i dèiem és que pot ser que el mes de gener vés a saber on estem, intuïem que després de Nadal podia ser complicat i, malauradament, doncs, a l'hora de la veritat, el govern ens va dir que el 60% dels socis no podrien votar i, lògicament, doncs, a refer-ho tot. Però, vaja, aquí a tope, aprofitant el temps. Molt bé. Les més de 5.000 signatures de diferència les veieu remuntables? Creieu que el vot amb correu, ara m'han comentat els teus companys que la xifra que s'ha donat és molt alta, creieu que això us pot beneficiar? Doncs la veritat és que no en tenim ni idea. Jo crec que ningú sap, i la gent que faci extrapolacions respecte a què vol dir més o menys vot per correu, per mi, que hi hagi molt vot per correu és una bona senyal perquè vol dir que hi ha gent que vol participar i que si no hi hagués vot per correu no ho hauria pogut fer. I jo crec que defensar, ja que els socis en aquesta democràcia de fireta que és el Barça avui en dia, l'únic o dels pocs drets que tenim és votar un cop cada 6 anys, doncs almenys fem tot el possible perquè aquest dret es pugui exercir. Llavors, el que em preguntes del tema de les signatures, jo crec que és ben normal que un expresident que surti en un moment on hi ha un gran daltabaix en el club, on la gent recorda i té memòria i té percepcions d'una època magnífica, que és la que l'expresident va ajudar a construir, doncs que sigui favorit i que sigui favorit i el més conegut, doncs és ben normal. Nosaltres, lògicament, tenim les nostres dades de demoscòpia, que bàsicament diuen que hem tancat el diferencial moltíssim i que hi ha un percentatge de gent que per desconeixement de lo nostre i per coneixement del candidat Laporta s'inclinaria o s'hauria inclinat a votar a Laporta, però que està molt dubtós i que, per tant, el partit està plenament obert. Estem ara jugant al partit de tornada. Molt bé. Una de les imatges just abans de tancar la precampanya que jo crec que a molts ens ha impactat va ser veure l'Emili Rousseau plorant i un es pregunta, ostres, una persona, l'Emili Rousseau, director de Factor Energia, una persona important, que li hagi afectat tant, com ho vius tu des de dins? O sigui, és la maquinària Barça, tan complicat és tot com perquè una persona acabi així? Bé, perquè al final el Barça és sentiment, no? I és una passió i és una il·lusió. En el meu cas és la il·lusió de la meva vida, podria dir, o d'una de les il·lusions de la meva vida, i que de ben cert, sent qui soc, doncs fins fa 15 anys no m'hauria ni pogut plantejar, tot i que la tenia de ben petit. I dic això perquè tal com està muntat, o tens independència financera, o tens algun grup i interessos d'algun tipus darrere, o no t'ho pots plantejar. I nosaltres, en el meu cas, jo soc fill de granollers, d'una família de classe mitjana de botiguers, com centenars, milers de botigues i de famílies hi ha al país, i el fet d'haver pogut posar en marxa un projecte empresarial propi fa 15 anys, de dedicar-hi esforç i que ens anés bé, doncs m'ha permès estar on som ara, que és intentant construir durant els darrers anys un equipàs amb gent com el Bassas, el Nadal, el Cugat i sobretot oferint solucions a una situació molt complexa que té el club. Dit tot això,
Aquesta és la part, si vols, més racional, però el Barça, com dic, és sentiment. Jo també he tingut en els darrers dies, setmanes, moments d'intensitat emocional molt gran i és normal. Anem a parlar una miqueta ara de les seccions, que és el tema que més ens apela a la Fosbury. El primer que et volia preguntar, segurament un dels èxits que heu coincidit a destacar de la Junta de Bartomeu, dels pocs que heu destacat, és l'auge del futbol femení, però ens trobem que la resta de seccions professionals no tenen femení. El bàsquet té un acord d'afiliació amb el Sant Feliuenc, però bé, no sé quina és la vostra proposta en aquest sentit. Bé, doncs em pensava que em anaves a dir que ja sabies que la nostra proposta, perquè ho hem explicat, un dels trets diferencials de Sí al Futur, una dels trets diferencials que per nosaltres implica portar el club d'una vegada per totes al segle XXI, després de 21 anys d'haver canviat ja de segle, és normalitzar el paper de la dona en el club, no? A tots els nivells. Tenim més de 30.000 sòcies i hi ha hagut en tota la història només 13 directives, 13, i nosaltres, si tenim l'honor de governar, doncs serem 5 dones, 5 directives, les que governaran o que formaran part de la junta directiva, però normalitzar el paper de la dona vol dir també, com bé dius, normalitzar el paper dels equips femenins a tots els esports. Si el futbol ha sigut una mica qui ens ha marcat el camí, doncs perfecte, però en el nostre pla, que lògicament ha de venir precedit per una volta completa a la situació econòmica tan greu que patim, doncs, de fet, en el nostre pla és a la temporada 22-23 que ens posem a activar els equips femenins en cadascuna de les seccions. Per nosaltres el tema de les seccions és fonamental i el pla que tenim de govern, que passa per primer enfortir la situació econòmica, per poder generar suficients recursos que ens permetin protegir el model de propietat. Per primera vegada el club està en risc real de convertir-se en societat anònima i que després, generant recursos excedents, puguem reforçar el projecte esportiu, tant al futbol com a totes les seccions. Nosaltres som de quantes més seccions i quan més, diguéssim, potencial tinguin, millor. Una de les temptacions, arrel del que comentes de la situació econòmica que ja ha sortit, que és la que és, una de les temptacions pot ser eliminar o afeblir les seccions, perquè ja es considera que algunes no donen rendibilitat econòmica. Sí, però jo crec que això és una fal·làcia que hauríem d'intentar fer tot el possible entre tots per canviar el marc mental. Això de que les seccions són deficitàries és molt relatiu, depèn de com comptabilitzis els ingressos del club. El club genera, o ha generat abans de la pandèmia, gairebé 1.000 milions. Pensar que el 95% es deuen en el futbol i prou, doncs no ho sé, perquè si Beko decideix fer-se patrocinador de l'equip de futbol, potser també és perquè tenim un equip de bàsquet molt potent i com que Beko és una empresa turca, doncs els turcs segueixen molt el bàsquet i, per tant, el fer Barça per Turquia, també amb les seccions, en aquest cas amb el bàsquet, doncs potser també això ens reforça, no? O quan anem a vendre continguts audiovisuals als 400 milions de seguidors que tenim arreu del món, també a Turquia, també a Grècia, també als Estats Units, al Japó, doncs qui diu que tot això hagi de ser única i exclusivament pel futbol. Per tant, nosaltres el que tenim és un pla per reforçar l'estructura econòmica del club, que ens faci ser independents, que ens faci generar excedents per poder després gestionar cada secció com si fos un club d'elit i amb els màxims pressupostos. Volem guanyar l'Eurolliga o aspirar a guanyar-la cada any. Volem guanyar la Champions d'handbol o aspirar a guanyar-la cada any. El mateix amb la Champions de futbol sala, el mateix amb la Copa Europa d'hoquei, no? Volem aspirar al màxim i si podem crear inclús noves seccions, algunes d'elles que poden ser autosuficients. De fet, en el nostre programa hi ha hagut grups de socis que ens han plantejat crear la secció d'escacs o crear la secció de natació sincronitzada. I com que són seccions autosuficients, nosaltres hem dit endavant, això ens reforça com a club multiesportiu, ens permet fer més Barça, fer més país, fer més comunitat, i això és el que crec que ens fa diferents. Entenc que aquestes dues que has comentat són propostes de socis, que de moment encara no heu valorat. No, les hem valorat i les hem posat en el programa. Ens van presentar un programa o una proposta, l'hem detallat suficientment per entendre que és un tema viable
i que és possible d'executar i, per tant, ho hem posat en el programa. Molt bé. I un dels altres aspectes clau és com es pot millorar l'assistència al Palau Blaugrana, que en molts partits de molts esports no és la més desitjable. En primer lloc, tenir un millor Palau Blaugrana, que és per nosaltres una urgència, gairebé més que tenir un nou Camp Nou. I per això el nostre compromís ferm és reutilitzar tota la feina que s'hagi fet en el projecte Espai Barça. Tenim un equip d'experts a punt perquè en els primers 100 dies de govern revisin tot el que s'ha fet. També el pla de finançament que s'ha preaprovat amb Goldman Sachs, que creiem que és millorable i tenim alternatives, de manera que a l'estiu us puguem explicar a tots els socis i sòcies quina proposta d'Espai Barça tenim per començar a implementar-lo el més ràpidament possible. Volem fer un referèndum amb vot electrònic a la tornada de vacances, a començaments de la temporada que ve, i si tot va bé, el nostre objectiu és que el Palau Blaugrana estigui a punt d'aquí 3 anys i el nou Camp Nou d'aquí 5. Aquest és el primer pas i després el que tenim són propostes molt atractives perquè aquells socis que gaudeixin, que vulguin gaudir de tota l'oferta multiesportiva que ofereix el club, doncs paguin inclús menys diners si són fidels i si van més tant en el Camp Nou com en el Palau Blaugrana. Això pot ser interessant. Us agrada, més o menys, l'actual pla del nou projecte del nou Blaugrana? Doncs és una magnífica pregunta perquè ni el conec. És a dir, el gran problema que tenim, de nou repeteixo, en aquesta democràcia de fireta que tenim en el Barça, on se'ns vol fer creure que som el club més democràtic del món i és tot bastant mentida, és que no hi ha transparència. No se'ns explica la realitat en detall. I hem de perseguir, hem de preguntar. Això és el que volem canviar de dalt a baix, posar el soci al centre. Si governem, volem ser molt transparents, volem tenir sessions trimestrals amb els socis i sòcies on expliquem la realitat del club, on expliquem detalls com, per exemple, el del Palau, del nou Palau o del nou Camp Nou, explicar el projecte arquitectònic, entendre quina és aquesta realitat i després també escoltar els socis. Tenim coneixement del que s'ha fet públic, però, com dic, amb moltes ganes d'entendre quins són els detalls per després, amb aquest equip d'experts que tenim, entendre si us hem de fer una proposta que sigui exactament la que ja hi ha preparada o si s'ha de fer algun ajust, tenint en compte que el nou Palau ha de ser també un lloc de festa del barcelonisme on s'han de poder organitzar tot tipus d'actes, no només els partits de les seccions, on hi hagi aquesta capacitat i aquesta flexibilitat de ser un espai d'utilitat molt variada i, com dic, ha de ser un centre neuràlgic del barcelonisme. Molt bé. El que sí sabem ara que hi ha al Palau actual és hi ha moltes samarretes penjades, una d'elles és la d'Iñaki Urdangarín. Heu pensat si li fareu mudança o...? Doncs mira, un exemple perfecte per explicar-te, quan nosaltres diem que la democràcia del club actualment és una democràcia de fireta, com nosaltres la volem canviar. Posant el soci al centre vol dir no només fent trobades trimestrals i escoltant el soci sent més transparents, també vol dir consultar de forma regular als propietaris de la institució sobre tot tipus de temes. I a tots aquells temes que afectin a la simbologia del club, on no necessites uns coneixements tècnics per prendre decisions, creiem que les hem de prendre entre tots els propietaris, entre tots els socis i sòcies. I dins d'aquests aspectes que afecten a la simbologia, al sentiment, al nostre cor, doncs hi ha coses com l'exemple que has posat, que és hem de retirar la samarreta de l'Iñaki Urdangarín, sí o no? És un tema subjectiu que es basa segurament en segons quins principis té cadascun dels socis, en segons quines opinions. Si hem de retirar la del Chicho Sibilio sí o no, és un altre exemple. Si volem canviar l'escut o no ho volem canviar, com la junta directiva va intentar colar per una assemblea de compromissaris. Si hem de posar el nom en una instal·lació o no, o posar-ne una altra. Aquest tipus de decisions, aquest tipus de consultes vinculants són les que volem fer a partir del dia 8 de març, junt amb altres consultes no vinculants, on potser, tot i que tinguem la responsabilitat, bé sigui els que governem el club o els executius, vulguem saber quina opinió tenen els socis i sòcies. Una mica com les democràcies consolidades que veiem en alguns països, com per exemple Suïssa,
on tothom s'ha habituat a votar de forma eficient, fent ús del vot electrònic, podent-ho fer des de casa, amb comoditat. Això és portar el club al segle XXI. Tu tens decidit el vot, en el cas que t'he preguntat? En el cas de l'Iñaki Urdangarín, doncs no m'ho he plantejat. No m'ho he plantejat. La veritat és que jo, en general, o sigui, si t'hagués de parlar en base als meus principis, doncs a mi no m'agrada que hi hagi gent que hagi tingut problemes amb la justícia i que representi la nostra memòria, no? Des d'un punt de vista molt personal. Però també hi ha l'altre aspecte que és hem de remoure coses del passat que més aixequen discrepàncies, que aixequen conflicte, sí o no? Bé, com que són opinions, de nou, que són molt personals i que hi ha gent que pot... Per això crec que decidir-ho en democràcia és el millor que podem fer. Molt bé. Dues últimes preguntetes, relacionant el Barça més amb Catalunya i amb la societat, i ara trepitjarem el Camp Nou una miqueta, encara que no sigui el nostre àmbit. Què hagués fet Víctor Font si hagués estat el president del Barça l'1 d'octubre del 2017? Ho vaig dir inclús públicament, no jugar. O sigui, el que estava passant al país era un dalt a baix per tots nosaltres. De fet, jo recordo que ni vaig recordar que teníem partit contra les Palmes, i quan vaig assabentar-me'n vaig fer un tuit inclús dient, escolta, no podem jugar. El país està per sobre de 3 punts, i si aquests 3 punts vol dir una sanció i vol dir que perdem la Lliga, el que el Barça representa està per sobre d'això, no? I més en un moment greu com el que vam patir. Creus, doncs, que el Barça ha de tenir un paper actiu en la llibertat de Catalunya o la defensa de les llibertats o una possible autodeterminació? Bé, jo crec que el Barça no ha de fer o no ha de tenir el paper o el rol que han de tenir els partits polítics i no confondre coses. A més, el Barça, i per això crec que decidir molts d'aquests temes des d'un punt de vista purament democràtic és el millor que podem fer, perquè inclús podem ensenyar als polítics com es resolen conflictes o discrepàncies, no? Que és votant. I, per tant, el que sí que crec, tenint en compte quines són les arrels fundacionals del club, que el Barça representa una bona part del poble de Catalunya, que som, com deia Vázquez Montalbán, l'exèrcit desarmat de Catalunya, que és la millor institució per explicar al món qui som els catalans, per defensar la nostra llengua, etc. El que sí que podem fer és sempre estar al capdavant de la defensa de les llibertats, la llibertat d'expressió, les llibertats individuals, la democràcia, i si podem contribuir a que qualsevol conflicte, sigui quin sigui, es resolgui segons aquests principis, jo crec que ho hem de fer sense dubtar ni un segon. Molt bé. L'última. Una decisió que ha aixecat potser una mica de, si més no, polseguera a les xarxes, amb tot el que s'ha d'agafar a les xarxes amb pinces. Les xarxes, entre els bots, els haters i els que descontextualitzen tot, ostres, és espectacular. És divertit, és divertit. Bueno, ha estat el fitxatge d'Òscar Pierre per l'àrea econòmica. I veieu certa contradicció amb la proclama de certs valors? Gens, perquè a més l'Òscar hauria de sortir i explicar quina és la realitat de Glovo. Glovo és una de les empreses més sensibilitzades per l'impacte social, és una empresa amb un talent espectacular. Aquí el que passa és que hi ha un desencaix entre l'entorn regulatori i la realitat d'alguns d'aquests treballadors, on, de fet, Glovo el que intenta és ser una mica com un pont entre gent que no té empleu, que no té treball i que necessita un diner ràpid, més o menys fàcil, i d'alguna manera com un trampolí o com una via de pas a un treball més estable, segurament millor retribuït. Jo crec que hi ha un bon desconeixement i que a vegades també es fa cert populisme. De fet, l'Òscar mateix ens ha explicat quina és la realitat amb dades, quina és la realitat des d'un punt de vista inclús de l'opinió de la majoria dels treballadors, dels repartidors que treballen i que ajuden a Glovo. Nosaltres hem estat molt centrats en assegurar que, donades les complexitats i oportunitats també que el Barça té per davant, que tenim el millor talent possible
per fer front a aquestes oportunitats i aquestes dificultats. I, per tant, el talent de gent com l'Òscar, no per Glovo, sinó per la seva capacitat, o del fundador de Privalia, o del fundador de YouPlanet, o del Toni Nadal, o del Ramon Cugat, o de l'Antoni Bassas, és aquest talent especialitzat, multidisciplinar, de l'àrea esportiva, de sectors de l'economia on el Barça ha d'inventar-se el futur, innovar, ser creatius. Això el Barça mai ho ha tingut. I jo crec que és un honor, seria un honor pel Barça que aquest tipus de gent que tenen moltes altres coses a fer, no és el típic directiu que, bueno, doncs com que estic ja semijubilat i em fa molta il·lusió això del Barça, doncs ara vaig a remenar les cireres al Barça. No, no. Hem hagut de convèncer el 80% dels directius perquè ells tenen altres projectes vitals i altres coses per fer, no? I fer-los veure que ser directiu del Barça en el nou model que volem impulsar no vol dir estar el 50% del seu temps dedicat al Barça. No, vol dir estar a la junta directiva, ajudar a prendre les grans decisions estratègiques del club, però també donar espai a grans professionals que han de portar el club en el dia a dia. Molt bé. Doncs un plaer, Víctor. No t'entretenim més, que sabem que tens l'agenda. Vaig a Girona. Molta més estona, però no pot ser. Un gust i no us canseu gaire amb aquestes setmanetes que us queden. Gràcies, Víctor. I feu bons titulars a les xarxes, eh? Sí, que no em descontextualitzin.